tant, nosaltres fem la següent proposta. I la fem pensant, en primer lloc, que no significa cap endarreriment ni per l'arribada ni per la sortida del tren d'alta velocitat a Barcelona, més enllà dels que ja ha produït la incompetència encara inacabada de Fomento amb l'arribada del tren d'alta velocitat a la ciutat de Barcelona. La nostra proposta és convocar una consulta ciutadana per definir el traçat del tren d'alta velocitat entre Sants i la Sagrera. Aquesta consulta ciutadana té el seu suport legal en la Carta Municipal i singularment està desenvolupat en les normes reguladores de la participació ciutadana. Si el Partit Socialista Obrer Espanyol no adjudica aquest túnel perquè sap que hi ha molta gent, la majoria, segons totes les enquestes que s'han fet, que n'és contrari. I com estem a prop de les eleccions, decideix no fer. Altres forces polítiques decideixen utilitzar el túnel com a element futur negociador passades les eleccions. Què és el que nosaltres diem? Doncs diem que no val aplaçar decisions en funció dels interessos partidistes que afecten en el futur de la ciutat. I el fet d'anar a una consulta ciutadana el que fa és retornar la sobirania a la ciutat de Barcelona i evitar que hi hagin posicions tancades com les que té actualment l'Ajuntament de Barcelona vers aquest traçat que, justament per no ser consensuades, no tenen cap possibilitat de continuar tirant endavant.